Bon dia i benvinguts a aquest acte d'homenatge als alcaldes republicans de Santa Coloma de Farners. Aquest any ho hem de fer una miqueta diferent perquè no ens podem trobar físicament al costat del monument a Lluís Mont, aquí a les escales del carrer de Dalt, però ens trobem a través d'aquestes gravacions perquè el més important és testimoniar un any més el nostre reconeixement i homenatge a aquelles persones que durant la Segona República Espanyola varen exercir el càrrec d'alcalde a Santa Coloma i varen lluitar per uns valors republicans que continuen sent avui plenament vigents i els quals nosaltres defensem i treballem i lluitem perquè siguin possibles en forma de República Catalana per a les nostres generacions que han de venir. Avui, ja dic, no és en el format com sempre fem, trobarem a faltar els representants de les seccions locals dels altres pobles de la comarca de la Selva, de la comarcal de la Selva, de la regional de Girona, però tot i així volem ser-hi perquè volem portar aquest missatge i aquest homenatge a tots els familiars que ens acompanyeu. Us deixo ara ja amb els regidors i regidores del nostre Ajuntament, que són qui conduiran l'acte, per donar pas finalment a la intervenció de la nostra secretària general, la Marta Rovira, que des del seu exili de Ginebra també ens vol transmetre aquest missatge de solidaritat i d'homenatge en uns moments tan difícils. Gràcies per ser-hi i segur que l'any que ve ens podrem trobar tots novament aquí, físicament, i abraçar-nos. Salut i república. La secció local d'Esquerra de Santa Coloma de Farners vol fer com cada any un homenatge a la figura de Lluís Mont i Pasqual, el que fou alcalde de la nostra ciutat entre els anys 36 i 37. Aquest homenatge el fem extensiu als alcaldes, als regidors i als militants històrics del republicanisme català. També volem tenir un especial record als alcaldes d'Esquerra de la Segona República, com Josep Querós, Domènec Noguer, Francesc Mas, Joan Falgueres i Josep Turon. I com no, també volem recordar el que fou el darrer alcalde republicà a la nostra ciutat, Baltasar Alsina. Lluís Mont i Pasqual va néixer l'any 1904 a Santa Coloma de Farners. Als anys 30 va presidir l'Ateneu Popular de la ciutat i va entrar a militar a Esquerra Republicana de Catalunya, en representació de la qual va ser escollit alcalde de la població el 16 d'octubre del 36. Home pacífic i conciliador, va haver d'assumir el govern de la ciutat a l'inici de la Guerra Civil. Com diu l'historiador colomenc Pep Casas, si Lluís Mont va acceptar esdevenir alcalde del poble en aquells moments tan difícils i ingrats, va ser forçat per les circumstàncies i manat per la voluntat decidida de portar la institució municipal al màxim de serenitat, de responsabilitat i d'autoritat. Va ser aquesta actitud de defensa pacífica de la legalitat el que no va perdonar mai el feixisme del general Franco. Sense cap acusació de fets de sang ni injustícia durant tot el seu mandat, un Consell de Guerra sumarici, sense cap garantia, el va condemnar a mort i el va justiciar 4 dies més tard a Girona. Era un 11 de maig de 1939. Un nou acte d'injustícia comès pel franquisme contra una persona justa, bona, que va ser silenciat durant molts i molts anys i que requereix, com tants altres, d'una reparació històrica. La principal, l'anul·lació de tots aquests judicis a la que foren sotmesos tots els republicans represaliats per Esquerra Republicana de Catalunya és avui un partit jove i dinàmic, però que ve de molt lluny en el temps. L'aval moral que ens donen figures de la talla de Lluís Mont, Josep Querós, Francesc Mas, Domènec Noguer, Josep Turon i Baltasar Alsina ens han permès mantenir-nos fidels a Catalunya i a la República Catalana i als desitjos de progrés social i humà del nostre poble. Avui, Esquerra Republicana de Catalunya de Santa Coloma de Farners vol expressar públicament als familiars
la gratitud dels colomencs a Lluís Mont i Pasqual per la seva bonomia, abnegació, dignitat i integritat en uns moments tan tràgics, i estendre aquest agraïment a tots els alcaldes i regidors republicans que ens van precedir en aquells moments difícils. Aquest vol ser un homenatge a tots aquells alcaldes represaliats durant la Segona República, com en un cas molt especial l'alcalde d'Esquerra Republicana de Santa Coloma de Farners, Lluís Mont, afusellat en una presó a Girona durant la Guerra Civil. Avui, Dia de la República, 14 d'abril, és moment per recordar que caminem espatlles de gegant. Avui, un dia més, el Dia de la República, és moment per recordar que la lluita continua i cal que persistim i cal que continuem lluitant per fer ben possibles els nostres drets i les nostres llibertats i per arribar fins al final. Salut i república!